Mira un segon a la pantalla. Aquest tuit és del mes passat. Impactats? Veritat? Evidentment, és una fake. Una fake que ens ha sigut molt fàcil de realitzar. Bon dia, el meu nom és Carla i vinc acompanyada dels meus companys i companyes en representació del nostre institut, l'Institut Antoni Comella, al qual volem agrair, a banda de la xarxa Vives i a la UAB, l'oportunitat de poder estar participant en aquesta lliga de debat. Durant la nostra exposició us demostrarem el per què és important regular les xarxes en base als següents arguments. En primer lloc, perquè les xarxes socials atempten contra el nostre dret de la privacitat, així com la integritat física i mental de les persones. En segon lloc, perquè no regular-les genera circuits viciosos de desinformació i infoxicació. I per últim, perquè la nostra privacitat, convertida en dades, es transforma en mercaderia, la qual atempta greument contra el nostre dret a la intimitat. Anem amb el primer dels arguments. No regular atempta contra el dret fonamental, com la privacitat i integritat física i mental de les persones. 4.030. Aquestes són les xifres de suïcidis a Espanya l'any 2022. Només a Catalunya, afirmava aquest cap de setmana el coordinador del Pla de Prevenció de Suïcidis, el Via Lliure de RAC1. L'any passat es van registrar 1.425 attempts de suïcidis entre els adolescents, el que representava 4 cada dia i un augment del 300% en els darrers 2 anys. I en donava la causa principal, el ciberassetjament. Segons l'INE, a Espanya, el 40% dels joves han patit ciberassetjament durant la seva infantesa. Ningú discuteix el gran avenç que han comportat les xarxes socials a nivell de democratització de la informació. Tothom pot publicar a internet. És intuïtiu, fàcil i el que és més important, és gratuït. Però al mateix temps són innumerables els estudis que ens demostren que les xarxes tenen moltíssim més impacte a la nostra societat que el que pensem. No regular de cap mena aquest tipus d'informació que corre per les xarxes és tota una bomba de rellotgeria que com a resultat acaba promovent trastorns físics i mentals, com els de la conducta alimentària. En segon lloc, afirmàvem que les xarxes generen circuits viciosos de desinformació i intoxicació. És ben cert que les xarxes socials ens ofereixen infinites possibilitats, com ara interactuar amb altres persones arreu del món, independentment de la seva posició geogràfica, la difusió de moviments culturals i socials i disposar al nostre abast de tota la informació del món. No obstant això, disposar d'informació no significa que aquesta informació sigui verídica. En aquest sentit, les xarxes socials permeten que siguem productors i consumidors de continguts alhora, fent que sigui molt més fàcil i molt més ràpida la difusió de contingut fals, enganyós o fabricat. Aquest argument no és nou. Tots sabem el que va passar el 30 d'octubre de 1938, quan Orson Welles va crear la polèmica de la Guerra dels Mons, el qual va causar un rebombori caòtic arreu de la societat i de les institucions. Probablement aquella va ser la primera vegada que es va qüestionar el poder dels mitjans i la necessària regulació d'aquests. Si en aquella època es va considerar la revolució de les mass media, per què ara no ens ho plantegem quan tenim mitjans com les xarxes a l'abast mundial i molt més consumides que mai? Per últim, argumentem que no regular implica que la nostra privacitat, transformada en dades, es converteixi en mercaderia i la vulneració de la nostra intimitat. Coneixeu la llei de protecció de dades, oi? Segurament haureu d'haver firmat algun tipus d'autorització per estar aquí avui i ara. Això implica que ningú pot vendre la teva informació sense el teu consentiment, perquè n'hi ha un marc legal que et protegeix d'un dels drets fonamentals més bàsics de la nostra societat, el dret a la intimitat. La majoria de xarxes poden accedir a les nostres dades, com si res. Què ens agrada, què no ens agrada, amb qui parlem, quins llocs freqüentem i fins i tot què volem comprar. Ens exhibim sense voler-ho i probablement sense saber-ho. Segurament argumentareu que regular les xarxes atempta contra el dret de l'expressió, que també és un dret fonamental. Però l'existència d'aquesta col·lisió de drets és el que fa necessària la regulació, perquè al cap i a la fi no hi ha cap dret fonamental més important que un altre. Si no regulem les xarxes, estimat públic, ens condemnem a una mena de Far West informatiu, on la sensibilitat cap als altres i la mentida és el modus vivendi de la nostra societat i on els interessos particulars estiguin per sobre no només dels col·lectius, sinó dels de les pròpies persones.
Moltes gràcies. En un país on el 80% de la ciutadania utilitza les xarxes socials regularment, pretendre aplicar-hi una regulació és senzillament absurd. Possiblement, qui mereixerien sessions informatives sobre les xarxes socials serien aquelles persones que no les utilitzen. Una minoria cavernària que suposa radicalment el progrés. Abans, quan s'anomenava friqui a algú, es feia referència a aquella persona que utilitzava internet. Ara seria just el contrari. Hola, molt bon dia. Nosaltres som la Queralt Romero, la Paola Solano, la Blanca Ledesma, la Maria Portillo i jo, la Sara Maià, alumnes de quart d'ESO de l'Institut Albert de Lliçà de Vall, i defensarem la postura en contra del fet que les xarxes socials no han de ser regulades per combatre la desinformació. Les fake news o notícies enganyoses han existit sempre. L'únic canvi que hi ha hagut és la seva difusió. Ara es difonen per mitjà de les xarxes socials i poden arribar molt més lluny en molt menys temps i a molta més quantitat de persones. Arran de les fake news hi ha persones que tenen problemes emocionals. L'educació emocional és una clau per saber com gestionar aquesta sobredosi informativa, la qual diu que tothom utilitza les xarxes socials però no tothom sap gestionar-les a escala emocional. Sabem que les xarxes socials són una plataforma de comunicació en línia en què els internautes registrats intercanvien missatges personals, continguts multimèdia i informació. I d'aquesta manera es crea una comunitat virtual i interactiva. També volem remarcar el significat de la paraula desinformació, ja que ens sembla important tenir-lo present durant aquest debat. Doncs bé, la paraula desinformació, segons l'entrada lèxica al diccionari.cat, vol dir la manca d'informació certa, fiable. A continuació, m'agradaria parlar sobre el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics que garanteix la llibertat d'expressió. D'acord amb els principis anunciats a la Carta de les Nacions Unides, l'article 19 diu el següent. 1. Ningú no podrà ser molestat a causa de les seves opinions. 2. Tota persona té dret a la llibertat d'expressió. Aquest dret comprèn la llibertat de cercar, rebre i difondre informacions i idees de tota mena, sense consideració de fronteres, sigui oralment, per escrit, de manera impresa o artística o per qualsevol altre procediment de la seva elecció. I 3. L'exercici del dret previst al paràgraf 2 d'aquest mateix article comporta deures i responsabilitats especials. Per tant, pot estar subjecte a certes restriccions que tanmateix han de ser expressament fixades per la llei i han de ser necessàries per assegurar el respecte als drets o a la reputació dels altres i la protecció a la seguretat nacional, l'ordre públic o la moral pública. A més, no podem regular les xarxes socials per combatre la desinformació perquè si no estaríem absorbint la llibertat d'expressió a les persones usuàries. Defensem la idea que el problema és l'ús que es fa sobre aquestes xarxes socials. I sí que és cert que hi ha informacions incertes per tot arreu, però tot i que les xarxes es regulin, continuarà existint tota aquesta desinformació. Sempre n'hi ha hagut i no és culpa d'aquestes plataformes digitals, simplement són un altre mitjà de comunicació. A part dels temes que ja he tractat, m'agradaria mencionar-ne dos més. En primer lloc, la misinformation, que és un terme del qual parla la Comissió Europea i amb el que fa referència a aquella informació que és falsa però que no està feta amb mala intenció, ja que les persones que la publiquen creuen que és certa. I en segon lloc, la informació maliciosa, que es basa en la realitat però que es fa servir per perjudicar persones, grups socials, països o organitzacions. L'objectiu de Susana Pérez Soler és conscienciar la ciutadania i dotar-la de capacitats crítiques per detectar informacions falses. Una de les principals eines per frenar la desinformació són les plataformes que verifiquen la credibilitat de les informacions que es difonen per les xarxes, els coneguts com a verificadors que la mateixa Unió Europea ha promogut. En moltes ocasions, els usuaris i les usuàries d'internet, i més concretament de les xarxes socials, no tenen confiança en la informació que reben o que els hi arriba. I és per això que creiem convenient i imprescindible fer el següent. Potenciar algoritmes que privilegien la qualitat, no la confiança, promoure narratives alternatives, com per exemple
més context, més completes i menys arquetípiques, i per últim fomentant un ecosistema de verificació dels fets, ja que és molt important. I m'agradaria que ho tinguéssiu present durant el debat. Moltes gràcies per l'atenció. Heu fet molt èmfasis en la llibertat d'expressió. Ara bé, us preguntem a vosaltres, la llibertat d'expressió és un dret que ha d'estar per sobre dels altres? Enllacem-ho de nou amb el primer argument que us hem presentat. Hem dit que regular és atemptar en contra de la privacitat i la integritat de la persona. A l'article 18 de la Constitució espanyola s'anomena el dret a la intimitat. Aquest dret l'associem amb la privacitat de l'individu. Dintre de l'article 18 trobem l'article 18.1. Aquest article garantitza l'honor, la intimitat personal i familiar i la pròpia imatge. Anant molt més lluny, trobem l'article 18.4. Aquest diu que la llei limitarà l'ús de la informàtica per garantir l'honor, la intimitat personal i familiar del ciutadà i l'exercici ple dels seus drets. Parlant d'intimitat i d'honor, una dada esgarrifant són les dones ciberassetjades. Aquestes són atacades de manera sistemàtica i silenciosa. De fet, a Colòmbia, el 59% de víctimes intrafamiliars són dones. Segons la revista Grupo Semana. Una dada molt més local, que tenim més a prop, és el 40% de ciberassetjament a la infantesa a Espanya, fent que el 2021 es registressin més de 28.000 denúncies. Gràcies a les xarxes, la violència és constant, et persegueix i t'acompanya a tot arreu dels llocs. A l'article 15, l'article 15 diu que tots tenen dret a la vida i a la integritat física i moral, sense que puguin ser sotmesos a la tortura ni penes o tractaments inhumans o degradants. A causa del ventall de violències que tenim a la nostra abast, la violència creix en massa i l'hem normalitzat. Ara estem exposats a violències greus i cada cop més i més nocives. Tenim menys importància a la nostra vida i al nostre benestar. En aquest descontrol també pot néixer. Dintre d'aquest descontrol també poden néixer jocs tenebrosos com seria el happy slapping o la balena blava. I si ens enfonsem molt més en aquest món del descontrol, trobem blogs, xarxes o perfils promovent cossos i cares i vides perfectes, seguint els ideals de la societat. Un exemple seria el blog d'Anaimia. Anteriorment heu comentat la llei de protecció de dades, en la qual dèieu que nosaltres hem de donar el consentiment. Llavors, on està el problema si nosaltres estem dient que sí i sabem el que ens enfrontem a través de les xarxes socials? La resposta a aquesta pregunta la té la meva companya, seguidament te la respondrà. Com anava dient, per tots i cadascun dels nostres arguments, els que he presentat anteriorment, estem d'acord en què hem de regular les xarxes per combatre la desinformació i tots aquests esdeveniments que estan passant al nostre país i arreu del món. Llavors, moltes gràcies. Bon dia, soc la Caral Romero i avui justificaré per què no cal regular les xarxes socials per tal de combatre la desinformació. Som conscients que la desinformació sempre ha existit, oi? Però avui dia ens adonem més de la grandíssima desinformació que hi ha al món perquè tenim més recursos i més educació universal. És a dir, sabem més sobre el món que ens envolta i el que succeeix a gairebé tots els racons de la Terra. El que engloba també el coneixement del fenomen mundial conegut com a censura, que aborda diferents països, i les fake news, és a dir, les notícies falses, construccions deliberadament fetes per l'engany, fabricades especialment per aparèixer com a notícies veritables i provocar desinformació a la població. Abans realment no teníem vies de comunicació tan efectives com les actuals i era més complicat transportar la informació d'un lloc a l'altre
i sobretot no teníem recursos per contrastar les notícies que ens arribaven. Per exemple, un dels casos més lamentables fa referència al fals nexe entre vacunes i autisme que té el seu origen a un estudi fet per Andrew Garfield, qui l'any 1998 va publicar un article a la revista The Lancet on afirmava que la vacuna de xarampió provocava autisme en nens. Després es va descobrir que aquest estudi era fals, els mètodes erronis i que ell tenia interessos financers en tot això. Però el dany ja estava fet i una part de la població es va creure les seves afirmacions. El 2015 es va registrar 134.000 morts per culpa de la xarampió i la negació a les seves vacunes. És a dir, que les xarxes socials no van influir en cap moment d'aquesta història, sinó que va ser una revista el detonant d'aquesta desinformació massiva i que va acabar en tragèdia per tantes famílies havent-hi doncs d'enterrar els seus estimats, ja que no s'havien vacunat per culpa d'aquest estudi que es va difondre. Avui dia, aquest estudi encara és eludit pel moviment antivacunes. Com explica la UNESCO, el problema de les amenaces de llibertat de premsa, escrita i digital, com ara les violències, la persecució judicial i les informacions falses, i sobretot la censura exercida sobre els professionals de mitjans de comunicació i informació i més concretament sobre els periodistes. La manera com veiem el món i actuem depèn de la informació que posseïm. Per això, la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa són drets fonamentals i la lliure circulació d'idees és un motor essencial per a les societats dinàmiques i el progrés humà. Digues. Acabes de dir que la llibertat d'expressió és un dret fonamental. Això ja ho sabem. Llavors, quin criteri utilitzes tu per superposar el dret a la llibertat d'expressió abans del dret a la intimitat? Gràcies. Com hem comentat abans, els drets no hi ha un per sobre de l'altre i aquest forma part de l'article 19. Per tant, no estem dient que sigui superior a l'altre. La intimitat cada un ha de respectar. La censura avui dia aborda grans països com ara Eritrea, Corea del Nord, Turkmenistan, Aràbia Saudita, Xina, Vietnam, Iran, Guinea Equatorial, Bielorússia i Cuba, entre d'altres. Com hem comentat abans, segons l'article 19 de la Declaració dels Drets Universals, dels Drets Humans, tota persona té dret a cercar, rebre notícies i expressar opinions. Aquests 10 països violen la normativa internacional en prohibir o restringir dràsticament els mitjans independents i en intimidar els periodistes, a silenciar-se en mitjans de presó, vigilància física i digital i altres formes d'assetjament, el que provoca que no sapiguem res amb certesa d'aquest tipus de països i que la informació que ens arribi d'allà sigui manipulada i en gran part falsa, el que ens fa recordar a Rússia, que per exemple utilitza mètodes de prohibició externa i la manipulació d'informació nacional. Com hem pogut comprovar, una gran part de la desinformació que existeix avui dia és per entitats i cossos superiors a les xarxes socials. Gràcies. Per contestar la pregunta, volem dir que aquesta relació no té res a veure amb la protecció de dades, la violència o el ciberassetjament. Llavors, no veiem important contestar-la. Si hem de regular les xarxes, per què no fer-ho? Si hem de regular les xarxes, per què no fer-ho generant un circuit viciós de desinformació? Amb l'internet convertint-se en el major punt de provisió d'informació i donant-nos un accés gairebé il·limitat a tot tipus de recursos, és normal que segons l'Observatori Nacional de Tecnologia i Societat, l'any 2017 a Espanya hi hagi 27,6 milions d'usuaris d'internet, amb 25,5 milions sent també parts de les xarxes socials. Això fa que el 92% de la població espanyola d'entre 16 i 65 anys s'informi diàriament a partir de l'internet, amb el 85% fent-ho a través de les xarxes socials. Tot i que això pot semblar una bona opció d'accessibilitat, no és tot el que sembla i ens pot afectar greument. Amb les xarxes socials no sent supeditades a cap mena de regulació, és molt difícil filtrar o contrastar la informació obtinguda davant de la ingent quantitat de continguts que alberga el món digital, tenint com a conseqüència un percentatge de potencials víctimes d'atacs de ciberassetjament i de desinformació severament alts, cosa molt perjudicial per a la nostra democràcia. És així com l'internet, lluny d'actuar com un mitjà democratitzador de la llibertat d'expressió i que garantitza el dret a la informació, es converteix en un escenari de ciberatacs i de desinformació, majoritàriament coneguda per les organitzacions internacionals com a atacs de guerra.
La desinformació, definida per la Comissió Europea com notícies falses que consisteixen en informació demostrablement fraudulenta o incorrecta, que és elaborada, presentada i difosa per obtenir un guany econòmic, per mentir de manera maliciosa al públic i per causar dany. El seu principal objectiu és introduir l'opinió pública unes notícies desacertades, mitges veritats d'informació altament subjectiva i interessada, apel·lant l'exercici emocional del receptor, així anul·lant la seva capacitat de seguretat, causants del caos i de la desinformació, que tenen com a conseqüència una pèrdua de confiança dels mitjans de comunicació tradicionals, la pèrdua de confiança de les institucions i de la sobirania ciutadana. I diem que sí, que no volem que les nostres dades es converteixin en un producte, ja que moltes de les empreses de Silicon Valley ho tenen molt clar, som un producte. En una investigació de The New York Times, on van analitzar informes interns de Facebook i en una entrevista a 50 treballadors de la mateixa companyia, va sortir a la llum que el mercat de les dades dels usuaris era més gran del que els consumidors havien pensat. Sabem ara que Facebook, sense el consentiment dels seus usuaris, va donar accés a desenes de centenars de persones, d'empreses, a les dades de centenars de persones, incloent-hi així els seus correus electrònics, números de telèfons i molta més informació. Els documents interns de l'any 2018 van veure com Facebook havia venut dades personals als seus usuaris a més de 150 empreses, fins i tot quan els usuaris havien dit explícitament que no es compartissin. Però això no ho ha fet Facebook, només. També ho ha fet Instagram, compartit en tercers el 79% de la seva informació. LinkedIn ho fa amb el 50%, una mica menys que TikTok i YouTube. Regular les xarxes vol dir posar límits a aquesta gent. Vol dir evitar que els propietaris d'aquestes empreses es monetitzin a partir de la nostra informació. Regular les xarxes aportaria una tranquil·litat i llibertat cibernètica, protegida per uns marges que serien sentenciats en ser sobrepassats. Donaria espai a la llibertat d'expressió i l'aprenentatge i coneixement informatiu i social, tan important per a la nostra societat i imprescindible per a la nostra democràcia. Moltes gràcies. Bon dia, jo, la Paola Solano, presentaré la segona refutació. Per començar, vull afirmar que no cal regular les xarxes socials per tal de combatre la desinformació. Normalment, les llegendes i les històries es confonen amb el llarg dels anys. Hem estudiat la batalla de Covadonga com un fet real històric, però han sorgit proves de que aquesta és mentida i és falsa. Per tant, amb això estem parlant de lo que avui anomenem notícia falsa. Situem-nos al 1936. La Reial Acadèmia Espanyola va incorporar una segona accepció al terme reconquesta, que és el següent. Recuperació del territori hispà envaït pels musulmans al 711 després de Crist, que acaba amb la presa de Granada al 1492. Tal com hem estudiat, la batalla de Covadonga va ser l'inici de la reconquesta. Portem celebrant 1.301 anys una reconquesta que està plena de faules. José Luis Corral, catedràtic d'Història Medieval, professor d'Història a la Universitat de Saragossa i autor de novel·les històriques, defensa que aquesta batalla va ser inventada. Aquesta va tenir lloc suposadament al 722, però no hi ha cap crònica del segle VIII o del segle XIX que parlin d'ella. Van començar a haver escrits 170 anys després d'aquesta batalla. Tot apunta a que Sebastià, bisbe d'Oviedo, fill del rei, va escriure aquestes cròniques per tal de justificar l'origen d'aquesta dinastia i d'aquest regne. El que va escriure està literalment copiat d'un passatge de la Bíblia. Concretament està copiat de l'Èxode del viatge de Moisès al Mar Roig i del primer llibre dels Jutges. Un altre exemple de la disseminació d'històries falses que hi havia abans va ser el Sant Nen de la Guàrdia ocorregut a Toledo. En el 1490 es va començar a buscar a un nen que mai va existir. Això va tenir grans conseqüències, ja que molts jueus i jueus conversos van ser acusats d'assassinat. Digues? Bé, has estat parlant tota l'estona de històries falses i m'agradaria saber en quin moment has mencionat la influència de les xarxes socials en aquestes, perquè al final
L'objecte del debat és si hem de regular les xarxes per combatre la desinformació. M'agradaria saber-ho. Gràcies. Perfecte. Amb això em ve molt bé per acabar el meu següent argument i donar-li la continuïtat i parlaré de les xarxes socials i del que té a veure amb la història. Seguint amb el meu argument, aquest relat... Això que he dit es sap gràcies a que s'han conservat alguns documents del procés, sobretot de Josep Franco. La historiadora Mercedes García Arenal, del Consell Superior d'Investigacions Científiques, va dir que no es va trobar a faltar cap nen ni es va trobar cap cos. Sense tenir cap prova, es va iniciar un procés amb confessions sota tortura que van acabar amb els jueus conversos i els jueus cremats a l'Àvila el 16 de novembre de 1491. Molta gent diu que la història està escrita pels vencedors, però la veritat és que aquesta és capaç de mantenir creences falses durant segles, com he pogut comprovar. El rèdit polític de les notícies falses és molt gran, però no té res a veure amb les xarxes socials, perquè això va començar molt abans que aquestes existissin. Les mentides que escolen i convencen les masses, dissuadeixen les masses, no van arribar amb les xarxes. I ara us preguntareu, per què he explicat això? Doncs bé, amb aquests exemples demostrem que per molt que s'intenti regular les xarxes socials, la desinformació continuarà existint. Moltes gràcies. No és la conclusió. Ai, però sí. d'octubre de 1938. Un dels episodis de ràdio de la sèrie dramàtica The Mercury Theatre on the Air titulat La Guerra dels Mons va ser dirigit i narrat pel futur director de cinema Orson Welles. Estava basat en la novel·la homònima de 1898 d'Herbert George Wells i va causar pànic entre el públic oient. Tot i que la introducció del programa i aproximadament cap al minut 40 i 30 segons es va recalcar que es tractava d'una història fictícia, la forma de relat va fer que semblés una notícia real. Una invasió marciana a la Terra. Els telèfons de les comissaries es van arribar a bloquejar per l'alt nivell de trucades que estaven rebent, ja que el pànic es va fer amo i senyor dels carrers de Nova York i Nova Jersey. La gent estava atemorida. Ens trobem davant d'un gran cas d'histèria col·lectiva. I ara pregunto, de qui va ser la responsabilitat? Dels mitjans de comunicació o bé de la gent que s'ho va creure? Bon dia a tothom, jo em dic Blanca Ledesma i ara us explicaré les conclusions a les quals ha arribat el meu equip. Primer de tot, m'agradaria agrair a l'altre equip i al jurat per la seva presència avui i a la UAB i a la xarxa Vives d'Universitats per l'organització d'aquesta activitat oratòria. Al llarg del debat hem exposat un gran nombre d'arguments. Entre ells hem citat la vacuna del xarampió i la desinformació relativa a les seves conseqüències. També hem parlat de la desinformació al llarg de la història i d'aquesta manera hem pogut remarcar i demostrar que la desinformació sempre ha existit i que probablement sempre existirà, que no per regular les xarxes socials aconseguirem acabar amb ella. Per altra banda, l'altre equip participant ha defensat la seva posició parlant que som dades i productes. Però bé, aquí vull remarcar que nosaltres som els que donem el consentiment i que ningú ens obliga a utilitzar les xarxes socials. Per tant, és una decisió de cadascun exposar-se a aquestes conseqüències. També vull remarcar que les xarxes socials no són el problema, sinó que el problema som nosaltres, els éssers humans. Per què donem credibilitat a persones que no tenen cap mena d'estudis parlant sobre coses com la salut humana, experiments científics, etc. Per últim, m'agradaria compartir amb vosaltres una cita d'un dels intel·lectuals més rellevants del segle XX, que és el sociòleg, filòsof i assagista Zygmunt Bauman, i ell va dir: és estèril i perillós creure que un domina el món sencer gràcies a internet quan no es té la cultura suficient que permet filtrar la informació bona de la dolenta. Bauman ens porta a una profunda reflexió, oi? Aquesta cita descriu a la perfecció el que és la nostra societat avui dia, ja que creiem que sabem moltes coses però realment no en sabem tantes. Així doncs, ara mateix puc afirmar que les xarxes socials no necessiten cap mena de regulació. El que necessitem és conscienciar la població i dotar-la de mentalitat crítica, així com implementar més educació emocional. I, el més important, prohibir que les persones sense cap mena d'estudi ni confirmació científica puguin publicar, dir i escriure el que vulguin sense control. Moltes gràcies.
Acabem com hem començat. Recordeu el tuit de la xarxa Vives el dia de la commemoració de les víctimes de l'Holocaust? Sou conscients de totes les conseqüències que pot tenir per la xarxa una piulada com aquesta? Justament per coses així, nosaltres pensem que hem de regular les xarxes per evitar que qualsevol pugui anar difamant informació falsa sobre nosaltres, mercantilitzant la nostra privacitat o vulnerant el nostre dret més bàsic. Després d'escoltar tots els arguments dels nostres contrincants, ens reafirmem amb la necessitat de tornar a repetir-vos això. Sou conscients de les represàlies de no regular-les? Realment no sabeu el patiment que generen. Estem anteposant el dret a la llibertat d'expressió abans del dret a la vida, a la integritat física i a la salut mental, que no són menys dret. Permetre un ús lliure i indiscriminat de les xarxes socials implica, per exemple, continuar mantenint el suïcidi adolescent com una de les principals causes de la mort d'aquest col·lectiu. I pel que fa a la desinformació, no podem permetre que les xarxes emparin amb la mateixa impunitat informacions veraces d'altres que no són. La quantitat de fakes existents a les xarxes socials ha desvirtuat fins i tot la seva funció. Vides impostades, mentides i difamacions, totes aquestes totes sense el control que et dona l'anonimat. Com a societat hem d'establir mecanismes de control. De veritat, associar la no regulació a la defensa dels usuaris de les xarxes socials és mirar només una cara de la moneda. O és que no cal regular l'ús que fan de les nostres dades les grans corporacions de les xarxes socials? Quan es parla de regular, parlem de regular a persones com Elon Musk, Mark Zuckerberg, que són per sota del pretext de la llibertat d'expressió ha de tornar a donar cobertura. Per exemple, el senyor Trump o Mark Zuckerberg, que fa negocis venent les nostres dades més íntimes a empreses sense escrúpols. Entenem el fet que les xarxes socials són importants per defensar la llibertat d'expressió. Però hem de tenir en compte que la llibertat de cadascú acaba on comença la dels altres, i així mateix hem de regular les xarxes socials per protegir els individus de les grans corporacions. Per tot el que ha estat exposat, nosaltres ho tenim ben clar. Encara que sembli una paradoxa, no és la regulació qui ens permetrà ser lliures. Al contrari, regular és la manera de protegir les nostres llibertats. I m'agradaria acabar el debat deixant-vos una pregunta. Què val la pena? La integritat, la vida i la privacitat de les persones o el fet que qualsevol pugui dir el que li passa pel cap? Moltes gràcies.